Va, que no faré això, jo cauré. Ai, tia, no siguis negativa. Si vas en un moment negatiu, malament, Ja, és que sempre em passa. Bueno, pues si caus no et mates, que ja és algo. Ya es como ya no cruzar los pies. Saps que quan et sabia hi ha molta més gent? És molt llarg. És més llarg que la tele. És més llarg que la tele. Estem esperant. Els hi sortim. No sé com haurà sortit. El Dani ha sortit fent un vídeo, crec. Sí. Ui, no se't veu gaire, Dani. No sé, se't veu la samarreta, crec. Bueno, Només... està en espíritu. Estic aquí filmant el Josep. Saluda, Josep! Saluda! Que colga aquesta.